entro ya. Anys seguits i ja tornem a trobar, organitzant aquí la festa de Nadal. I tenim d'intentar que la gent disfruti, que en gaudeixi. I aquesta barreja de temes que tenim, jo penso que tenim de donar aquesta força pel 2012, no? Que surtin amb alegria, que tinguin bones festes, que sàpiguen gaudir d'aquests moments, d'aquests petits moments d'entre la família i els amics que tu i jo volem transmetre. I veurem aquest any, aviam com surt, perquè la sorpresa serà intentar fer aquests 6 o 7 espectacles petitets que hi haurà, aviam si som capaços entre tots d'encaixar-los i fer rodar la maquinària que sembla que se'ns ha parat. Si som capaços a partir d'aquest dia, la maquinària comenci a rutllar i entre tots tirem això endavant. Res, esperem que us agradi. Bones festes i un bon any 2012. Benvinguts al Teatre Cursal de Manresa i bona nit. En nom del grup Santa Susana, en nom de la família, en nom de tots els col·laboradors, us donem les gràcies per estar aquesta nit amb nosaltres. Ens fa molta il·lusió que ens acompanyem, que ens acompanyeu i esperem que gaudiu d'una vetllada diferent, igual com ha sigut l'any. Ha sigut un any especial, un any diferent. Us apreciem, us estimem i ens podem fer la vida una mica més fàcil entre nosaltres. Podem tenir petits moments de la família, petits moments dels amics, petits moments per estar amb els que estimem, que som tots els que teniu al costat. Per tant, a partir d'aquí, bones festes, bon any 2012 complexa, però tenim capacitat, sortirem. Canviaran coses, sí, però en sortirem. I tenim d'estar convençuts que estem capaços i preparats per això. Gràcies. Mira, les retallades. Tan bé que anàvem. Ara això és un palto. Ay, vaya. Espera. Ya está, ya. ¿Tú qué miras? Ay, que me está ya. Hola, ¿qué tal? Quiero hacerte un jueguecito de magia, ¿puedo?
¿Sí? ¿Puedo? Sí, mira, a vosotros. Voy a empezar con un juego muy light. Perdona, espera, es una cosa que me encanta. Aguántame el palillito. Vale, sí. Una cosa que me encanta. Voy a felicitar a toda la gente que la organización, ¿no? ¿Era la organización? Sí. A Santa María, que me encanta. ¿Santa Mónica? No, Manresa. Santa Manresa, no. Com és? Santa Susana! No, perdona. Moltes felicitats perquè heu organitzat una cosa que a mi m'encanta. Y bueno, y te voy a hacer un juego que a las mujeres les encanta. Mira, vamos a hacer así. ¿Ves? Hago igual que las mujeres, levanto las cosas sin tocar. Bueno, Deu. Ay, muy buenas, Katy. Estamos aquí en Cablevisión. Un saludo desde aquí, desde España, a todo México. Estamos aquí en Manresa para darles un buen año 2012 y unas buenas fiestas. Guaya, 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 guaya. Espera, espera. Ay. Ciao, soy Andrea Superstar, vengo de Milano, que hemos hecho una super gala aquí en Manresa y quiero dedicaros un juego, antes de irme, que tengo que irme a Milano otra vez, un juego muy especial que hago yo siempre, que me gusta cuando me encuentro con gente especial, y es un juego que me sirve para felicitar la Navidad. ¿Cómo se dice aquí? Nadal, Nadal y buenas fiestas. Voy a hacer un nudito aquí, sí que bien hecho, y ahora atención, porque vamos a meter estos dos pañuelos aquí dentro. Qué misterioso, ¿eh? Y atención, porque contamos 1, 2 y 3. ¡E buon Nadal! ¡E ciao! Em sembla que he apretat massa. M'estic enfonsant. I he tocat fons. No puc sortir d'aquí. Què serà de mi? Hoy no me puedo levantar. Comencen a passar les hores. Comencen a passar els dies. Jo no puc sortir d'aquí. Què serà de mi? Yo soy rebelde porque el mundo me ha hecho así. I tant que sí. A vegades a la vida s'ha de donar un pas endavant. Jo, decidit, ho faré. Ale-ho! Ai, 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 ai! Ale-ho! I ara sí, ja puc anar tot arreu. I tant que sí. Hombre! Uei! Màgia, humor, pallassos, espectacle,
i molta felicitat i molt somriure per l'any que ve. El necessitem. Fins una altra! Hola! Esteu aquí? Molta felicitat. Espera. Ai, sí, espera. Tinc un regal per vosaltres de Nadal. Ai, espera, tira. Ai, què serà? Opsa. Ai, ara. Moltes felicitats de Nadal i que sigueu molt feliços. Ai, un desig. Gràcies, Santa Susana. Oh, ala!